La Comissió Unitària del 28 de juny havia convocat, com cada any, una manifestació per dissabte a les 18:30 de la tarda i que començava a la plaça Universitat. El recorregut va finalitzar amb la lectura d'un manifest a la plaça Sant Jaume que aquest any se centrava en la reivindicació d'una llei específica contra la LGTB-fòbia, que és la de tot el moviment organitzat en la plataforma d'entitats LGTB de Catalunya, LGTBCAT. El lema d'aquest any va ser «Per un país lliure de transfòbia i homofòbia», sota el qual van desfilar pels carrers més cèntrics de la capital catalana, Palai, Rambla i Ferran, milers de persones, 10.000 segons els organitzadors, repetint xifres d'anys anteriors. L'esdeveniment es va desenvolupar en un ambient festiu i lúdic entre crits en favor de la llei específica contra la LGTB-fòbia i els que reivindicaven la diversitat afectivo-sexual. El dia anterior, el divendres, s'havien produït també manifestacions i concentracions a Lleida, Tarragona, Sitges i Girona. Doncs un any més i ja en van 36 anys a Barcelona, la primera manifestació dels Països Catalans i la primera de l'Estat. Hem tornat a sortir al carrer, tornem a reivindicar el 28 de juny les nostres sexualitats, les nostres identitats de gènere, l'alliberament gai, lèsbic, trans, i realment fem una valoració molt positiva de la manifestació, perquè, insisteixo, després de 36 anys i malgrat els enemics que són moltíssims, continuem traient al carrer a un milers de persones i venir avui aquí era una opció política a reivindicar, a demanar una llei contra l'homofòbia i contra la transfòbia, i realment ha sigut un èxit de convocatòria, un èxit de participació, un èxit de discurs, un èxit de color, de música, de festa, però sobretot queda molt clar que ara més que mai la llei contra l'homofòbia i la transfòbia doncs ha de ser aprovada i tirada endavant. Joana López, vicepresidenta del Consell Nacional LGTB de Catalunya, va ser l'encarregada de llegir el manifest de la Comissió Unitària 28 de juny. La seva lectura, feta amb un to emotiu i reivindicatiu, va ser rebuda amb aplaudiments. Aquest país no serà lliure del tot fins que no hi hagi llibertat sexual total. I això vol dir un país lliure d'homofòbia i sense transfòbia. Volem els nostres drets i les nostres llibertats. Volem una llei contra l'homofòbia i la transfòbia. Volem un país lliure de transfòbia i homofòbia. Es va tancar l'acte amb un minut de silenci en record de Clément Méric, l'antifeixista assassinat recentment a París i amb crítiques a la redada policial que havia patit un local d'ambient just el dia anterior.